Els joves tenim més consciència de la salut mental, intentem cuidar-nos més i gestionar-ho millor, però la depressió i l'ansietat segueixen al top de la llista de diagnòstics. Per això, la literatura pot ser un espai segur al qual recórrer. No dic que la literatura pugui substituir el psicòleg, però moltes vegades sentir-se acompanyada és l'hòstia. I els llibres acompanyen i molt. I no us estic parlant només de llibres d'autoajuda, parlo de les novel·les en general. Els llibres que llegeixes poden arribar a condicionar més del que et penses al teu estat d'ànim. Avui triarem bé per no acabar al pou, literal. Bon dia, Manju, com estàs? Bon dia, molt bé, moltes gràcies. Aquest capítol porta de nom, literalment, al pou. Aleshores, jo et volia preguntar, una persona que es troba en aquesta situació, quin tipus de llibre li recomanaries? Jo em basaria primer quina és la història d'aquella persona, el seu context, per què li ha passat això, i depèn de la seva història, doncs li recomanaria un llibre o un altre. Potser els llibres que jo no recomanaria serien els llibres típics d'autoajuda, que diuen, ho pots assolir tot, ho pots aconseguir tot. Tu tens depressió perquè tu vols. Clar, si tu estàs al pou, realment no és perquè tu vulguis. Per tant, li recomanaria llibres de literatura per una mica desconnectar de la seva situació o depèn del que la persona me demani. Perquè entenc que això és l'escenari com perfecte de tenir una psicòloga que et va acompanyant en el procés de llegir un llibre així. Perquè moltes vegades ens passa de, ens comprem un llibre de, per exemple, jo, ansietat, poso totes les meves esperances en aquests fulls i al final entenc que va molt més enllà, no? Exacte. Quan nosaltres comprem un llibre d'autoajuda o un llibre de psicologia, hauríem de treure les expectatives, perquè realment és un llibre molt general, o sigui, que li funcioni a tota la població. Però tu tens les teves vivències i perquè tu tens ansietat, doncs estaria bé que una professional, segons la teva història, et digui, mira, aquest llibre t'anirà bé. O sigui, és una ajuda, a més de la teràpia, però no substitueix a la teràpia. Alguns casos així concrets de pacients teus, de problemes que hagis vist i que hagis dit, aquest llibre t'anirà superbé. Sí, recordo a una pacient que tenia una relació molt tòxica amb la seva parella i el llibre que em va venir al cap és el llibre de M'estimo, t'estimo, de la Maria Esclapez. Doncs li vaig recomanar aquest llibre més que res perquè vegi la base, entengui què vol dir una relació, quins tipus de ferraments hi ha, com ens relacionem els individus, i aquest llibre li va ajudar molt. També Autoestima automàtica, de la Sílvia Congost, i Persones tòxiques, de la Sílvia Congost. Aquests són els tres llibres que de moment he recomanat. I quina resposta has vist en els teus pacients? El de l'autoestima automàtica, el primer que em van dir va ser com, uau, ara entenc per què tinc l'autoestima baixa. I de les altres, realment, al principi quan llegeixes, doncs venien amb dubtes, m'ho subratllaven i jo intentava resoldre una mica aquests dubtes i posar en exemple les seves vivències amb el que està dient la teoria. Moltes gràcies, que interessant. Has llegit llibres d'autoajuda? Sí, sí, algunes he llegit, sí. I t'han servit? Quin repetiries? A mi m'agrada molt el de la llibreta vermella, del Xesco Espart. Sí, n'he llegit qualcun perquè me'ls han receptat. Receptat? Qui? Psicòlegs i coses així. Ah, molt bé. T'han ajudat aquests llibres? N'hi ha hagut qualcuns que m'han parescut un poc surrealistes perquè te poden una imatge de, per exemple, la depressió, de que dius, no és del tot així, però qualcun sí que m'han ajudat. Molta gent, quan està trista, quan està més al pou, escriu molt per expressar les seves emocions. Tu ho fas? Sí, crec que és una manera de al final treure d'algú que necessites com explicar o deixar-ho anar. Sí, us el posar en el d'això que tens de WhatsApp, el teu propi número. Ah, sí. Sol que escriure ja. Sí, que sol que escriure qualsevol cosa que o em costa comunicar-me o me sent malament. Sol alliberar molt, però també demanar ajuda també, que és el que més costa, quan sol tenir depressió, sí. Demanar ajuda també va bé. Et regalo la guia màgica d'autodefensa amb galetes i la senyora March, de Virginia Feito. Et dono aquest llibre perquè continuo ajudant-te. Es diu Hàbits Atòmics i és de l'editorial Ara Llibres. Moltes gràcies. Avui ens acompanya una creadora de contingut i, a més, presentadora del podcast En baixa la serotonina, produït per Canal Malaia, on la pròpia presentadora va ser diagnosticada de TOC als 20 anys. És un plaer avui tenir a Ània Posada, literal. Hola, encantada. A tu et van diagnosticar TOC als 20 anys. Com ho vas viure? Vaig ser molt feliç. Va ser com trobar una explicació a moltes coses que m'havien passat sempre
i que jo havia anat veient amb els anys que no eren normals, que a la gent del meu voltant no li passaven, el primer pensament és dir, estic pirada, sóc molt rara. Jo vaig estar també insistint molt, buscant molt el diagnòstic, perquè jo deia, és que això no és normal i jo tinc familiars amb TOC, o sigui, per antecedents podia ser perfectament. I em deien, no, no, perquè pot ser de la personalitat, que ets obsessiva, però com que no fas compulsions, tal, pues, no és TOC. Però jo sabia que sí que era, jo sabia que anava més enllà. Llavors, quan m'ho van dir, va ser com, uf, que bé. En el teu cas, el TOC, com el dius? Jo sóc una persona funcional. Jo tinc la sort que a mi el dia a dia no m'impedeix anar a treballar, no m'impedeix anar a estudiar, però sí que jo tinc molts pensaments intrusius constantment de molts temes. Poden ser sexuals, poden ser de fer mal a algú, poden ser de fer-me mal a mi, poden ser de les meves relacions de parella, d'amistat... És que de tots els temes, de la mort, sobretot, és un tema que m'obsessiona moltíssim, la mort de la gent del meu voltant, i tinc constantment pensaments intrusius d'aquest tema. Llavors, doncs, la gent normal els pot com deixar passar. Jo estic aprenent a deixar-los passar, però molts es fan un bucle, llavors estic hores i hores i hores, doncs, amb un pensament intrusiu que una altra persona no li donaria importància, a mi se'm genera com... se m'enquista, saps? Tens alguna tècnica que diguis això em va superbé o fins i tot llegit va bé o en canvi et desconcentra? Em va molt bé llegir. És una cosa que he adaptat molt al meu dia a dia, de sempre porto un llibre a sobre, o sigui, sempre el que m'estigui llegint, i si és un totxaco, doncs el totxaco, és igual, carregues i ja està. I sempre al tren, on sigui, com aquests llocs on no fas res i és molt probable que et vingui el pensament intrusiu. Sempre porto un llibre per, si necessito desconnectar, agafar-lo. Sobretot a mi el que em va bé és tallar-ho amb una acció, amb una cosa que em requereixi concentració. Per un dia que estàs al pou i sents que estàs molt trista, que només tens ganes de plorar i escoltar música trista, quin llibre podríem llegir? Jo diria que et llegissis el teu llibre de confort, com la teva sèrie de confort. Doncs el meu, per exemple, és Donetes. Un llibre per quan em bloqueja el síndrome de la impostora. A mi un llibre, de fet, el tinc aquí, vale. Que és aquest, és el seu consum preferent, que és bastant nou, de fet, de l'Andrea Genovart. Parla molt de ser jove, de la precarietat i de les ambicions del futur. O sigui, parla de moltíssims temes, però jo em vaig sentir molt identificada amb això del síndrome de l'impostor, de no saber què estàs fent amb la teva vida, per què estàs aquí, per què no estàs allà. De veure també com tothom està avançant i tu potser ens quedes enrere, o estàs en un lloc i no creus que no t'ho mereixes. O sigui, crec que és molt guai. Jo em vaig sentir molt, molt reflectida i crec que... Aquells dies que tens moltíssima ansietat, que el pilot automàtic del cap et va a 1000 per hora, quin llibre? Segurament em llegiria algun llibre de quan era petita. Des de petita sempre he llegit moltíssim. Tinc, jo que sé, una saga que m'encanta, és de Fairy Oak, que és de nenes fades, literal. O sigui, quan estic malament agafo aquells llibres i és tan maco tot que em fa feliç. Còmics que tinc antics, el que sigui, qualsevol cosa que em porti a una època més feliç, sobretot llibres infantils, són molt guais. I finalment, un llibre que ens ajudi a conèixer una mica millor el TOC. Jo no sóc la persona que més informació he buscat. Hi ha una sèrie que ojalà estigués en llibre perquè és increïble, mirada, que es diu Pure, que està filmint. És l'única cosa del món on he vist el TOC ben representat. Doncs moltes gràcies, Ània, per totes les recomanacions que ens han dit. Segur que ens les apuntem totes i un plaer tenir-te aquí. Igualment. Doncs ja sabeu, amics, espectadors i espectadores, si us inquieta la salut mental, la vostra, la d'algun amic, familiar, parleu-ne. Literalment, ens veiem pròximament amb més llibres. Doncs ja ho sabeu, a parlar-ne i a llegir. Doncs ja ho sabeu. Anar i a llegir, vinga. Ho he dit com si no em vingués de gust, he dit com anar al carrer.